L'Escola Vicent Aleixandre ha celebrat una diada solidària molt especial. Tarda en la qual hi trobarem doncs, moltes activitats. I l'activitat principal és una xocolatada solidària i els beneficis aniran a l'Hospital Sant Joan de Déu. I en la que s'ha volgut recaptar el màxim de diners possibles. Esperem que totes les famílies col·laborin, o la gran majoria de famílies de l'escola. Esperem recaptar el màxim possible. Hem fet difusió també als mitjans, a totes les persones conegudes, a famílies, exfamílies de l'escola, exmestres, o sigui que esperem que vingui molta gent. La Diada Solidària s'ha organitzat amb la col·laboració de l'Associació de Famílies d'Alumnes, AFA. Doncs amb l'escola també, un grup d'una part de l'AFA reuneix mensualment amb l'equip directiu de l'escola i llavors anem parlant de què podem fer. En aquest cas va sorgir la idea de fer la jornada solidària i nosaltres vam decidir participar, donar la xocolata i els melindros i així col·laborar una miqueta de manera solidària també. I a més de la xocolatada s'han pogut gaudir de més activitats. Doncs hi haurà uns tallers també que els alumnes doncs, podran fer manualitats de Nadal. Hi haurà també un patxa, el patxa reial, que ens ha vingut a visitar i també doncs, donarà, els alumnes podran donar les seves cartes. I hi haurà una animació molt especial d'una pallassa, que és la Petra, que ja la tenim per aquí darrere. Oi, està per aquí ja animant el cotarro. Des de la Junta de l'AFA, format en aquests moments per 6 famílies, s'ha aprofitat també per fer difusió i animar tot aquell qui vulgui a entrar a formar part de l'equip. Nosaltres d'aquí dos cursos ja ens quedarem poquets, o sigui, ara estem una mica en fase de necessitem recaptar gent que vulgui participar activament i que estigui a la Junta. La xocolata més melindro ha tingut un cost d'un euro i els diners recaptats aniran al servei d'oncologia de l'Hospital Sant Joan de Déu.